Hola, molt bona tarda. Primera jornada de vaga al campus Terrassen de la UPC. Fins al final del dia no es coneixeran dades exactes de seguiment, però sembla que s'estan fent molt poques classes. Professors, estudiants i personal administratiu protesten contra 340 acomiadaments. Faran vaga fins al dimarts que ve. Els expliquem tot seguit. Primer el sumari. L'Ajuntament demana que s'apliqui amb urgència l'impost sobre els pisos buits. Lluïsa Melgares considera que la taxa no tindrà sentit si els diners no es destinen a projectes d'habitatge social. 6 porcs senglars van ser abatuts ahir a Sant Quirze del Vallès després de provocar el pànic a la C-58. Els Mossos d'Esquadra van tallar el trànsit en sentit sud, fet que va provocar més de 3 quilòmetres de retenció. El Club Natació Terrassa perd el segon partit davant el Mediterrani als quarts de final de la divisió d'honor masculina de waterpolo. La tercera eliminatòria jugarà aquest dissabte a les 6 de la tarda. 4 dies de vaga per protestar contra els 340 acomiadaments, 90 interins i 250 professors associats que el rector de la UPC vol fer a final d'aquest curs. Al campus de Terrassa els passadissos estaven força buits. A Barcelona els estudiants han tallat la Diagonal. Primera jornada de vaga al campus terrassenc de la Universitat Politècnica de Catalunya. No hi haurà dades oficials del seguiment de la convocatòria fins al final de la jornada. Les imatges, però, mostren passadissos buits i poques classes operatives. De 7 aules, només una registra activitat. A Barcelona, segons els sindicats, s'ha fet una assemblea al rectorat, s'ha tallat la Diagonal i han marxat a peu fins a la plaça Sant Jaume. Professors, estudiants i personal administratiu de la Politècnica han anunciat 4 dies de vaga, 25, 26 i 29 i 30 d'abril, per protestar pels 340 acomiadaments, 90 interins a qui se'ls rescindirà el contracte i 250 professors associats que no seran renovats al juny. El Consell de Govern de la Universitat d'aquest dimecres ha rebutjat els acomiadaments, el pressupost del centre i els acords signats amb la Generalitat perquè controli els comptes que acumulen un dèficit de 111 milions d'euros. Els sindicats diuen que la pèrdua de llocs de treball només suposen un estalvi de 2 milions i mig d'euros. Esperen que el Consell Social de la UPC la propera setmana anul·li la part del pressupost que força els acomiadaments. L'aturada la convoquen dos dels 4 sindicats del comitè, CAU i Comissions. Les dues primeres jornades d'aturades estan garantides. Si el seguiment és majoritari, dilluns i dimarts també hi haurà vaga. El Consell de Govern de la Politècnica va aprovar, per contra, una reunió extraordinària del claustre prevista pel 17 de maig per votar la convocatòria avançada d'elecció d'un nou rector o rectora. Si els terminis s'ajusten, les eleccions s'haurien de celebrar abans del juliol. Les altres universitats públiques catalanes també fan vaga aquest dijous i divendres en protesta contra les retallades i en defensa d'una educació pública de qualitat. No ens movem encara de la UPC. Aquest dimecres s'ha presentat una nova edició del projecte Aula d'Automatització i Robòtica. La inauguració s'ha fet en la presència del regidor d'Universitats, Juan Antonio Gallardo. També han participat alguns dels directors i professors de tecnologia dels centres d'ensenyament secundari de la ciutat. I és que aquest projecte s'adreça principalment als alumnes de batxillerat tecnològic. Aquesta és ja la 7a edició de l'aula, una iniciativa que busca la complicitat dels professors per fer que els alumnes s'apropin a la robòtica. A la presentació han assistit representants de l'Escola d'Enginyeria, el Departament d'Enginyeria Electrònica, així com el Servei d'Universitats de l'Ajuntament i el Departament d'Enginyeria Electrònica de l'Escola d'Enginyers. I sobretot agrair als professors del Departament d'Electrònica, no? Tant el José Ismael. Electrònica en el fons. El govern català gravarà amb una nova taxa els pisos buits, una mesura que afectarà les propietats de bancs i de promotores. L'Ajuntament de Terrassa demana que aquests diners es destinin a ajudar les famílies afectades pels desnonaments. L'Ajuntament de Terrassa demana a la Generalitat celeritat en l'aplicació de l'impost sobre els pisos buits durant més de 2 anys i propietat d'entitats financeres i promotores. La responsable d'habitatge local considera que l'anunci de l'administració catalana per incentivar el mercat de lloguer no tindrà sentit si els diners que recullin no es destinen a les polítiques socials dels ajuntaments. I pensem que la taxa, jo li demano al govern de la Generalitat, una, que sigui finalista, és a dir, que els diners que es recaptin vagin a parar a les
els projectes que tenim de vivenda social per a les famílies que estan patint moltíssim i segon, que sigui immediata. Si qualsevol d'aquests dos aspectes no es compleix, tornarà a ser una notícia bomba, com he dit, però que tindrà poca repercussió al patiment dels nostres ciutadans i ciutadanes. Segons Melgares, calen mesures contundents per posar en ordre el parc d'habitatges buits i donar resposta a la urgent necessitat d'habitatge social. Tot i la manca de dades concretes, el consistori va calcular fa 2 anys que a Terrassa hi havia més de 3.000 habitatges nous buits i prop de 5.000 de segona mà. D'altra banda, i seguint la tasca feta contra els desnonaments i a favor de la dació en pagament, l'Ajuntament vol fer un pas més per ajudar les famílies en aquesta situació. Per aquest motiu, i mitjançant una proposta de resolució al ple, demanarà al govern que canviï la llei perquè no hagin de pagar l'impost de plusvàlua a les persones afectades. Mentre no sigui així, l'Ajuntament assumirà la despesa, reconeixent el dret a rebre un ajut social compensatori en considerar que es tracta d'una injustícia tributària. Creiem que la fórmula que nosaltres apliquem, reconeixem aquest dret, doncs les famílies se'ls soluciona el problema. Si tenen dret, en una vegada que ho demanin i presentin la documentació, n'hi haurà prou. I, d'altra banda, té molta més solvència jurídica. El responsable d'Hisenda calcula que aquest any s'obriran 700 expedients susceptibles de rebre aquests ajuts. Això suposarà una despesa per al consistori de més de 400.000 euros. I continuem parlant dels desnonaments, perquè l'Ajuntament de Sabadell ha signat un acord amb el Col·legi de Procuradors de Barcelona. El conveni facilitarà que el consistori pugui actuar amb més marge de temps en els casos de desnonaments. Els col·lectius de Sabadell amb risc d'exclusió social per processos de desnonament o execucions hipotecàries rebran a partir d'ara una mica d'ajuda. L'Ajuntament ha signat aquest dimecres un conveni amb el Col·legi de Procuradors de Barcelona per donar als afectats més informació. Per col·lectius vulnerables s'entenen sobretot les persones grans, les que tenen discapacitat i les famílies amb fills menors d'edat. L'objectiu del conveni és que aquesta informació sobre les execucions hipotecàries es doni a l'inici del procés i no al final, quan són desnonats i ja no hi ha marxa enrere. A partir d'ara, els procuradors facilitaran a l'Ajuntament de Sabadell la informació sobre les famílies vulnerables i amb dificultats de pagament perquè se'ls pugui ajudar. Tot i que els procuradors valoren l'acord històric, l'efectivitat serà relativa perquè no tots els actes de comunicació d'execucions hipotecàries els practica aquest col·lectiu del món del dret, sinó altres. No tots els actes de comunicació relacionats amb els desnonaments els practiquen els procuradors. Per tant, l'efectivitat serà relativa. Hi ha altres funcionaris que porten a terme aquests actes i, per tant, gran part del volum dels actes de comunicació no els practiquem nosaltres. Hi ha una certa, si em permeteu l'expressió, una certa obsessió, una certa necessitat de poder copsar, conèixer quins són els processos que tenim en marxa a la ciutat per veure si des de l'acció que es fa de mediació bàsicament dels serveis socials i també, òbviament, de l'oficina d'habitatge, doncs podem evitar les situacions de desnonament. Per fer seguiment d'aquest conveni, representants de l'Ajuntament i del Col·legi es reuniran amb caràcter semestral. Sabadell és el quart municipi que signa un conveni com aquest amb el Col·legi de Procuradors. Fins ara ja ho havien fet Barcelona, Sant Feliu de Llobregat i Sant Celoni. Sis porcs senglars van ser abatuts ahir a Sant Quirze del Vallès després de provocar el pànic entre els conductors a la C-58. L'incident va començar quan un grup d'uns 7 senglars va irrompre a prop de l'autopista i va complicar molt la circulació. Els Mossos, per precaució, van tallar el trànsit en sentit sud cap a les 11, tot i que més tard van obrir un carril. 6 dels animals van ser capturats. Les retencions que van provocar tot plegat van superar els 3 quilòmetres. En l'operatiu hi van treballar agents dels Mossos d'Esquadra, de la Policia Local de Sant Quirze i dels agents rurals, així com una actuació dels bombers de la Generalitat. Trobar l'equilibri entre el medi ambient i l'abastament és el gran repte futur que tenen els governs a l'hora de gestionar l'energia. És una de les conclusions que s'han tractat aquest dimecres a la Cambra en un debat sobre el model energètic dels propers anys.
La Cambra de Terrassa ha debatut aquest dimecres sobre el model energètic del futur a partir de l'anàlisi de la situació actual i dels reptes que planteja. Ho ha fet amb una nova sessió de Cambra Activa que ha plegat diversos experts en la matèria. Tots han coincidit que el model actual caduca i que cal buscar una solució entre tots els països per garantir l'abastament de la població i de la indústria, amb el coneixement que no hi ha una solució única, sinó que caldrà combinar diverses polítiques. És un debat tremendament candente en tot el món, precisamente por los grandes cambios que se han producido a lo largo de los últimos años. Es precisamente un tema absolutamente complejo porque implica que todos los días tienes que estar tomando decisiones cuyas implicaciones se van a ver a lo largo de los próximos 25 o 30 años. Els ponents han coincidit que el model s'ha de recolzar en l'estalvi i l'eficiència i també en les fonts autòctones de generació de diferents tipus d'energia, des de les renovables fins a les específiques de cada territori, apuntant que l'energia estarà al màxim nivell estratègic de l'acció de govern perquè serà una qüestió clau en el desenvolupament econòmic i social. És un model que té que buscar un equilibri entre el medi ambient, l'economia i la seguretat d'abastament. És un model en el que jo penso que la investigació i desenvolupament jugarà un paper central, clau. La tecnologia basada en la investigació té que ser el centre d'aquest model. En aquest context han destacat l'important paper que està jugant el gas natural, que s'està consolidant i canviant el panorama energètic. És una energia que en tot cas té que fer una contribució molt important en el període de transició cap a un futur llunyà en el que les renovables siguin majoritàries. La conclusió ha estat que la gestió de la demanda d'energia haurà d'equilibrar l'obtenció i distribució amb els costos i la reducció de les emissions. Aquest dimecres era el Dia Internacional contra el Soroll. A Sabadell s'ha celebrat una jornada sobre aquesta temàtica, una sessió de treball orientada al sector de l'acústica i la gestió del soroll públic i privat. L'excés de soroll pot afectar la salut física i mental de les persones. Amb aquesta premissa s'ha celebrat aquest dimecres al Casal Pere IV de Sabadell la jornada Menys soroll, més eficàcia. L'ha organitzat conjuntament l'Ajuntament, la Generalitat, la Diputació, el Col·legi d'Enginyers de Telecomunicacions i la UPC. Per contaminació acústica podem entendre tant el soroll a la indústria, en el veïnatge i al carrer, en el trànsit, per exemple. Durant tot el matí, un total de 27 ponents han tractat diversos aspectes relacionats amb el soroll en les persones, a la via pública, dins els habitatges, en l'edificació, al trànsit i a les infraestructures, entre d'altres. De participants a la jornada n'han participat un centenar, bàsicament professionals, regidors i tècnics municipals, personal del sector públic i agents de la prevenció de la contaminació acústica. També ha de portar a les persones que jutgen, els jutges, el poder judicial, consciència sobre que això no és un problema baladí, no és un problema menor, sinó que és un problema greu que té la nostra societat i, per tant, que han d'actuar de forma també contundent, i a la resta d'administracions en el sentit de generar sinergies que evitin aquests problemes, aquests trastorns que genera la contaminació acústica. Paral·lelament a la jornada, diverses empreses de serveis acústics i que estudien el comportament del soroll han exposat les seves novetats. L'èxit d'aquesta primera jornada ja fa pensar en una segona edició. Davant la crisi econòmica i l'atur al qual es veuen condemnats, molts joves opten pel voluntariat. Si a més els projectes es fan fora, tenen l'oportunitat d'enriquir-se amb experiències a altres països i cultures. Avui a Terrassa s'han reunit voluntaris d'arreu d'Europa en un taller de formació organitzat pel col·lectiu La Víbria i el recolzament de l'Ajuntament. Una delegació de joves europeus s'ha reunit a Terrassa, a l'espai BIT situat a Can Anglada. Són membres d'organitzacions de voluntariat de diferents països que han vingut a fer un taller de formació. La sessió s'ha centrat en l'ús de les noves tecnologies com a eines per promocionar el voluntariat. La reunió forma part del projecte Scriptamanent, que organitza el col·lectiu La Víbria de Terrassa amb el suport de l'Ajuntament. Aquest projecte, que arriba a la quarta edició, consisteix en reunir relats d'exvoluntaris per tal que expliquin les seves experiències. El voluntariat és una opció que molts joves europeus escullen davant la crisi econòmica. És una oportunitat per conèixer noves cultures i formar-se. Ens intentem reciclar cada dia i intentem trobar sempre noves eines també per aprendre els uns dels altres, perquè aquí el que fem és que un dia és Romania que fa el taller, l'altre dia és Itàlia, l'altre dia és Portugal, i cadascú de nosaltres proposa un taller diferent que pensem que pot ser interessant pels altres. Sí, si hi ha més voluntaris, millor, perquè el voluntariat és una experiència de vida
que et permet adquirir noves competències. Amb la crisi europea cal tenir cada vegada més competències per vèncer els reptes del mercat mundial. Tinc molt de temps lliure, no sé què fer amb la meva vida. Intento trobar alguna cosa que m'interessi. El projecte Escrit Tamanent d'aquest any, a banda dels relats escrits, també comptarà amb treballs de vídeo, fotografia i àudio. Les històries que s'expliquen es poden trobar a la web del projecte. Centenars d'equatorians que viuen a Terrassa han passat pel centre cívic Montsell Roig, a Can Anglada, per rebre assessorament sobre les hipoteques que tenen signades i altres qüestions relacionades amb convenis bilaterals entre Espanya i Equador. Allà han rebut l'assessorament i la informació d'advocats equatorians enviats directament pel president d'aquest país, Rafael Correa. Els desnonaments i les execucions hipotecàries afecten un 80% dels 75.000 equatorians que viuen a Catalunya i és un dels problemes que més preocupen els ciutadans d'aquest país a Terrassa. Per això el govern de l'Equador enceta la campanya al Consolat Mòbil, que desplaça advocats i assessors de l'Estat a diferents municipis catalans per informar els equatorians sobre els seus contractes hipotecaris. El govern d'Equador està donant una ajuda a nivell d'assessoria i també ara en aquesta nova fase, que és la de acompanyar a los migrantes ecuatorianos para hacer demandas individuales en primera instancia a los bancos y en segunda instancia hacerlos colectivos. Centenars d'equatorians dels 3.000 que viuen a Terrassa han passat pel Centre Cívic Montserrat Roig per consultar aspectes relacionats amb els convenis bilaterals entre els dos països. El casal d'amistat catalano-equatoriana, creada fa un parell de mesos, amb la col·laboració de la Comissió de l'Habitatge de la Federació d'Associacions de Veïns, volen que els equatorians coneguin els seus drets davant els possibles abusos dels contractes hipotecaris. Ahora nuestro presidente, el señor Rafael Correa, pues nos ha traído unos abogados para que ellos nos estudien las cláusulas abusivas que tenemos cada uno en el contrato de su hipoteca. Y esperemos de que ellos nos ayuden a dar solución, porque tenemos unos problemas hipotecarios imposibles de arreglarnos nosotros mismos, pero a ver si con la ayuda de estos abogados podemos salir adelante. El govern de l'Equador també assessora sobre la comptabilitat de la seguretat social per a les jubilacions, el registre civil o l'empadronament, entre d'altres aspectes legals. L'Associació de Comerciants de Canaurell ha signat un conveni amb el Centre de Normalització Lingüística per promoure el català al comerç. Aquest conveni signat, a més, també obliga i compromet a l'associació a participar en el programa de voluntariat per la llengua. L'Associació de Comerciants de Canaurell s'assuma als convenis de normalització lingüística per la llengua i vetllarà per estendre l'ús del català i promoure'l en tots els seus àmbits d'actuació. Així ho contempla un conveni signat aquest dimecres a la tarda a la Masia Freixa, una de les imatges que identifica l'associació, per a la col·laboració en la difusió de la llengua. El taulell, per entendre'ns, és un marc ideal, no?, per intercanviar, perquè doncs, hi ha el producte que es ven, hi ha el diàleg, hi ha l'àmbit relacional de les persones, doncs, que facilita i dona a conèixer terminologies dintre de les especialitzacions. Aquest conveni també compromet a l'Associació de Comerciants de Canaurell a participar del programa de voluntariat per la llengua, per atendre en català aquells castellanoparlants que ho sol·licitin. Però moltes vegades ens és més fàcil per hàbits o pel que sigui, ens és més fàcil, si ens parlen en castellà, contestar també en castellà. I potser ens sembla que estem fent un favor a aquella gent. Si estem fent més fàcil i realment no els estem ajudant. Ells, molts d'ells, volen o els agradaria poder-lo parlar i, per tant, el fet de que nosaltres els hi parlem en català els hi pot facilitar el tema d'aquells silencis, no? El Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí a l'any signa una quarantena de convenis com aquest en diferents entitats i sectors professionals. Des de fa 24 anys a la comarca, el centre forma uns 4.000 alumnes cada curs i promouen el voluntariat per la llengua amb establiments i associacions i de forma individual amb les parelles lingüístiques.
Comencem els esports parlant dels quarts de final del play-off a la divisió d'honor masculina de waterpolo. El Club Natació Terrassa no ha pogut sentenciar l'eliminatòria i haurà de jugar un tercer partit contra el Mediterrani. La cita serà aquest dissabte a Terrassa. El Mediterrani ha forçat el tercer partit dels quarts de final del play-off a la divisió d'honor masculina de waterpolo, que jugarà aquest dissabte a les 6 de la tarda de nou a l'àrea olímpica. El Club Natació Terrassa no ha sabut aquest dimecres sentenciar l'eliminatòria a casa en un partit on els agarencs han anat de més a menys. Al final, derrota per 8-9. Els de Daninar han començat bé amb un gol de Sergi Mora, màxim realitzador del partit amb 3 dianes als 45 segons. Edgar Angelats i Ricard Aguiran donaven la volta al marcador, però la natació clavava després un parcial de 3-0 amb gols d'Ivan Gallego, el segon de Mora i Ricard Alarcón. Els terrassencs, però, no han sabut liquidar el partit en el segon període, tot i comptar amb avantatges de 2 gols, i s'ha arribat al descans amb un equilibrat 6-5. Han estat en els últims 2 quarts on s'ha vist més clar les carències en atac dels d'Anar, al marcar només 2 gols. No han sabut definir les jugades amb superioritat numèrica i el Mediterrani, tal i com va succeir a la fase regular, ha demostrat ser un equip combatiu fora de la seva piscina. Els barcelonins han empatat cada cop que el Natació es posava per davant i Daniel González ha fet el 8-9 quan quedaven poc més de 2 minuts pel final. Tot i disposar d'ocasions per forçar la pròrroga, els agarencs han tingut poca clarividència ofensiva. Tocarà, doncs, guanyar dissabte si volen passar a semifinals, on es trobarien el Sabadell. L'altra eliminatòria la disputaran l'Atlètic Barceloneta i el Canoe. 24 equips d'arreu d'Espanya es reuniran la setmana que ve a Terrassa per disputar la 13a edició del torneig Ciutat de Terrassa de bàsquet femení en les categories mini i preinfantil. El torneig començarà el divendres 3 a la tarda. La setmana vinent arriba una de les grans cites del bàsquet formatiu a Terrassa. La JET organitza del 3 al 5 de maig el 13è torneig Ciutat de Terrassa de bàsquet femení, que com cada any reunirà les promeses d'aquest esport en les categories mini i preinfantil. Hi participaran 24 equips procedents de diferents punts d'Espanya, com l'Alameda Osuna i el Corazonistes de Madrid, l'Estàdium Casablanca i l'Olivar de Saragossa, el Ros Casares i el Castelló de la Comunitat Valenciana o el Ponce de Valladolid. A aquests clubs s'han d'afegir d'altres de la província de Barcelona i Girona, com el GEC, l'Uni Girona, el Maristes de Girona, el Femení Osona, el CC, el Joventut de Badalona, el Roser, el Jovià de la Salle i l'Almeda. La Joventut Esportiva Terrassa participarà amb 2 equips en categoria mini i un en preinfantil. Un cartell d'autèntic luxe. Intentem sempre pues, portar els equips punters de cada comunitat autònoma. De fet, en categoria mini, per exemple, ens ve el primer classificat de Madrid i el primer i segon classificat de Saragossa. Bueno, i el Ros Casares, que ja és un clàssic i un fixe en el torneig. Com sempre, la política o la intenció del torneig és bàsquet de formació. Per aquí passaran campiones d'Espanya, que són les nostres minis d'aquest any de Catalunya. Passaran pues, jugadores de Madrid que han estat a selecció, de Saragossa... preseleccions espanyoles, alguna preinfantil, vull dir que el nivell del torneig està garantit. El tret de sortida del torneig serà el divendres 3 a partir de 5:45 de la tarda amb la fase de classificació que s'allargarà durant tot el dissabte al matí. A la tarda començaran els encreuaments per determinar l'ordre en cada categoria. Només els primers de cadascun dels 4 grups, tant en mini com en preinfantil, lluitaran per una plaça en les finals, que es disputaran diumenge a 12:45 del matí i a 13:00 de la tarda. I per les mateixes dates, del 3 al 5 de maig, s'organitza un altre torneig a la nostra ciutat, concretament la primera edició de l'European Mamis Hockey Festival al Club Egara. Ahir a la tarda es va fer la presentació al Museu Melchior Colet de Barcelona. Una cita amb el món de l'hoquei que reunirà 25 equips procedents de Catalunya, Alemanya o l'Argentina. Tots ells estaran integrats per dones majors de 35 anys, algunes d'elles exjugadores, però també d'altres que tindran el seu primer contacte amb les TIC. De fet, després de molts anys, animant els seus fills i filles pels camps, un grup de garenques van decidir intercanviar els papers, agafar les TIC i formar un equip de mares. Una categoria pionera en l'àmbit europeu, però ja consolidada a l'Argentina. 300 dones... amb la Faldiga i les TIC vivint el primer torneig de la seva vida i amb una il·lusió i amb unes ganes de passar-s'ho bé brutals.
Llavors, bueno, al ser un festival, pues, també hi hem muntat actuacions, hem muntat shows, hasta els equips, a cada equip ha preparat una coreografia pel festival. Hi ha un superescenari, vull dir, és, bueno, la idea de festival, amb el motiu del hockey, però la idea és un festival. Litografies solidàries al Centre Cultural. 6 artistes mostren les seves obres i les venen per poder ajudar a la Fundació Amics de Cipo de Sabadell. Els diners recaptats serviran per finançar projectes i activitats per a persones amb discapacitats. 6 artistes, Alfons Borrell, Cesc Ramiro Fernández, Antoni Pichot, Agustí Puig i Xavi Ristol, es posen aquests dies les seves litografies al Centre Cultural. Van donar-les a la Fundació Amics de Cipo de Sabadell, una entitat sense afany de lucre que ajuda a integrar persones amb discapacitat intel·lectual o malalties mentals. Aquesta entitat, conjuntament amb la Fundació President Amat Rumens, FUPAR, i el mateix Centre Cultural, col·laboren per difondre i vendre aquestes obres. Els diners recaptats serviran per finançar projectes i activitats per a aquestes persones discapacitades i les seves famílies a les dues cocapitals del Vallès Occidental. Es podran adquirir per carpetes senceres de 6 litografies al preu de 570 euros o bé per unitats a 95 euros cadascuna. La mostra de litografies estarà exposada a la sala 6 fins al 19 de maig. Aquest matí, més de 700 alumnes de 12 escoles de Terrassa han pogut gaudir a l'Auditori Municipal de l'espectacle teatral Venim d'un silenci, a càrrec del grup 14 d'abril, una obra sobre la dictadura franquista i la lluita antifeixista a partir d'escenes teatrals, música, poemes i cançons. Els deixem avui amb imatges d'aquest muntatge. La informació continua al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Que acabin de passar una bona tarda. Fins demà.